Des d'un ordinador envien una plantilla a aquesta màquina per construir una figura. Posen el cartró i el làser talla seguint el model. Aquestes són les peces que es convertiran en una aranya. L'Ateneu de Fabricació de les Corts i l'UDIC 3 han organitzat el casal d'estiu FabKids dins de la programació del Congrés Internacional FabLab. L'objectiu és educar i jugar a través de les noves tecnologies. Les noves tecnologies és el dia a dia dels nanos d'aquesta edat, cada vegada més, i és veritat que són temes que a vegades se'ns escapen i que semblen com molt complicats, i jo crec que l'oportunitat que els dona el FabKids és veure que tot això que està molt més a l'abast d'ells del que pensen i que és molt fàcil amb materials més o menys que tenen a prop, poder fer moltes coses. El casal durarà una setmana i s'hi han apuntat 60 nens d'entre 12 i 17 anys. Doncs perquè ho vam veure al web de l'Ajuntament i ens va cridar l'atenció tot això de les noves tecnologies, de les impressores 3D. De moment ens han ensenyat les màquines aquestes de làser per fer figures i ara estem muntant una aranya. És al·lucinant aquestes tecnologies, el làser com talla és una passada. Estan dividits en grups de 12 i aniran rotant per 5 tallers sobre fabricació digital. Aprendran, per exemple, a fabricar motlles, a dissenyar circuits electrònics o fins i tot a imprimir en 3 dimensions. Hem escanejat una figura que hem muntat, com el Tangram, les hem passat a l'ordinador per després imprimir-les en una impressora. I com a premi per l'esforç, marxaran a casa amb un clauer dissenyat per ells.